Les jornades gastronòmiques del Musclo de Deltebre se celebraran del 9 de juny al 9 de juliol, evitant així les setmanes de màxima calor, quan el musclo es debilita i perd qualitat. Enguany, a més, coincideix amb una campanya de moltíssima incertesa per als productors de molusc, ja que les aportacions d'aigua a les badies s'han reduït a la meitat a causa de les restriccions d'aigua que pateixen els regants del Delta. Este any, i després de reunir-nos diverses vegades amb els sectors participants, aquestes jornades gastronòmiques s'han anticipat, ja que les altes temperatures de l'estiu debilitaven el producte, així com també la manera de poder fer que tinguéssim un producte de qualitat però poder oferir a les nostres taules. També és una manera de desestacionalitzar el turisme, ja que el juliol i agost ja venen plens de turisme i aquest mes de juny donem aquestes jornades gastronòmiques aquest punt de sortida a l'estiu. L'objectiu d'aquestes jornades gastronòmiques és posar en valor el musclo produït a les badies del Delta de l'Ebre, que té unes característiques molt diferents a altres musclos produïts en altres zones de l'estat, sobretot pel que fa al sabor. Perquè jo crec que la temporada més curta i tan concentrada com tenim cada any i amb més patiment intern, no?, el que fa és que aquesta explosió de sabors que tenim en aquesta classe en el musclo del Delta pues no ho trobem a cap lloc. Inclús la mateixa gent del Delta, la mateixa gent d'aquí de Deltebre, pues, que són consumidors d'aquest producte, pràcticament quan s'acaba la temporada deixen de consumir. Per què? Perquè té un paladar diferent, perquè tenim un producte amb molt de sabor i que això al final ho hem de saber vendre. Pel que fa a les jornades gastronòmiques, s'enceten este divendres 9 de juny i enguany participen 14 restaurants i bars del municipi, amb menús que van des dels 6 euros la tapa fins als 45 euros. A més, també participen 4 peixateries amb l'objectiu de que el producte es pugui també disfrutar des de casa.